Dia Mundial contra el Canvi Climàtic i estem amb el director tècnic de l'Aquàrium de Barcelona, el Patrici Bultó. Ens explicarà a la nostra comunitat que ha fet l'Aquàrium per reduir la petjada de carboni aquí. Doncs molt bé, mira, hem fet moltes coses que intentaré explicar ràpid. Una de les més importants és reduir el consum de quilowatts. Ara estem precisament a la coberta de l'aquari i aquesta imatge que tenim a darrere és una planta de 1.500 plaques fotovoltaiques de 2 metres per 1, una de les més grans de Barcelona, amb la qual hem reduït la nostra petjada. Estàvem a uns nivells d'unes 1.200 tones anuals i ara hem baixat a menys de 500. Clar, no és el mateix consumir una llum que es produeix amb gasoil, amb combustibles fòssils, que una llum que es produeix del sol, com és el cas de les plaques. Per tant, això diguem que ha sigut un dels canvis més importants. Un altre que ja vam fer fa uns quants anys és que vam canviar. Clar, l'aquari, el que són els aquaris, estan sota terra, no tenim llum natural. I abans teníem unes llums que es diuen HQIs, o d'incandescència, que consumeixen també molts quilowatts, i es van canviar per luz LED. Això ara ja per norma, a qualsevol nou edifici ha de ser així. En aquell moment ja la van baixar molt. La planta fotovoltaica és la segona cosa que també va baixar molt, i també tenim una planta d'aerotèrmia que també redueix aquesta petjada de carboni, produint una energia neta i evitant l'empleo de combustibles fòssils. Òbviament no som una indústria, som una empresa molt neta, l'únic que fem és agafar aigua de mar, bombejar-la als nostres aquaris i tornar-la al mar després de depurar-la, és a dir, la tornem més neta del que l'agafem, amb la qual crec que també posem el nostre granet de sorra en la conservació i millora de la qualitat del mar. I bàsicament aquestes són les accions més importants. Molt bé, i ens podries indicar a tota la comunitat què podem fer a nivell individual per reduir la petjada de carboni? Algun consell? Bueno, encara que és una mica reiteratiu, perquè s'ha dit molt aquesta frase, és piensa globalmente y actúa localmente. I això què vol dir? Les 3 R's. Les 3 R's són reduir, reutilitzar i reciclar. És a dir, consells pràctics. Si anem al súper a comprar, en comptes d'agafar bosses de plàstic, anem amb la nostra bossa de tela i no fem servir bosses de plàstic. Òbviament, no llancem pel vàter ni els palillos de les oïdes, ni totes aquestes coses que al final van a parar al mar. Les 3 R's, reduir, reutilitzar i reciclar. Molt bé, doncs seguirem els consells.